Bon dia, classe de segon. Avui farem una activitat de repàs, en la qual vosaltres agafareu imatges d'una església gòtica, direu el nom de l'església, en quin moment es va construir i en quin lloc es localitza dins del mapa d'Europa. I agafareu 5 elements d'aquesta església i els assenyalareu, els indicareu amb fletxetes. Observeu que a aules, a la tasca que n'hi ha d'aquesta activitat, n'hi ha dos documents. El primer és un mapa d'Europa, per a que vosaltres pugueu localitzar on es troba la catedral o l'edifici gòtic en qüestió, i el segon és un llistat de catedrals o d'edificis gòtics. Heu de triar el que coincidisca amb el vostre cognom. N'hi ha determinades lletres, per exemple la I, la L, la O, que solament tenen una opció, perquè n'hi ha pocs alumnes el cognom dels quals comença per aquesta lletra. Però n'hi ha algunes altres que tenen més opcions perquè n'hi ha més alumnes que comencen el seu cognom per aquesta lletra. Si, per exemple, el meu cognom és Alonso, jo buscaré les opcions que n'hi ha per a la lletra A, que solament n'hi ha una opció. Vale, el primer que farem serà buscar en Google, per exemple, la catedral d'Àvila. No anem a la Wikipedia, anem a, per exemple, Arte Guies, per ser un poc originals, anem a buscar en quin any es va construir, el tenim així, no? Val, l'apuntem, i ara que ja tenim l'any, anem a buscar on es localitza Àvila, si no ho sabem. Val. Àvila està més o menys al noroest, de Madrid. Ara que ja tenim la localització i el període en el qual es va construir, anem a buscar imatges. Imatges que ens servisquen. Per exemple, aquesta que té prou elements i després es podem assenyalar. Obrim la imatge d'una pàgina nova, li donem a guardar, la guardem en la carpeta que tinguem i ara el que podem fer és anar a buscar una altra imatge per si de cas amb una no és suficient. A buscar una altra que tingui una vista exterior de la catedral, per exemple esta, que té el contrafort i l'arbotant. Val. L'obrim, igualment, la guardem en la carpeta que tinguem assignada. I amb això ja tindríem les imatges. Ara podem obrir el document, el primer que hem de fer és canviar la vista, val? I posar la catedral que tingueu que posar. La posem amb un fons, amb un color, i ara el que farem serà insertar les imatges. Les insertem, les ajustem en tamany, donem a posició que estiga darrere del text i això ens ajudarà a poder moure la imatge pel document. Ara podem fer un quadrat amb autoformes, no? I posar un text. El text serà l'element que hem triat de la imatge. Després l'assenyalarem amb les fletxes, però de moment anem a posar-lo. Per exemple, aquest arc de mig punt, n'hi ha molts arcs de mig punt, ja assenyalarem el que millor ens convenga, no? Podem configurar el quadrat per a que tinguem el color que més ens agrade, podem canviar el tipus de lletra, podem fer-lo en definitiva més visual. I ara podem copiar i pegar i així és més fàcil de fer, no? I anem posant diferents elements. Recordeu que heu de posar 5 elements. Solament fa falta posar 5 elements. Si voleu posar més, està bé, però el que compten són 5 elements. Val? Jo posaré més, per a posar-vos un exemple més complet, però amb 5 és suficient. D'aquesta imatge en tenim 4. Ara el que farem serà crear fletxetes per a poder assenyalar els diferents elements. Creem una fletxeta i simplement canviem el color, la fem un poc més gruixada i ja podem donar-li a copiar i pegar i anar reproduint diferents fletxetes que assenyalen les parts de l'edifici que hem triat. Ara el que podem fer és afegir una altra imatge, fem el mateix procés, posem la imatge, donem a darrere del text per a poder moure-la amb més facilitat i assenyalem els elements de la imatge que vulguem. En aquest cas agafarem el contrafort. No? Primer els arbotants, assenyalem els arbotants, després assenyalem el contrafort i podem assenyalar també el pinacle. Hauré de desplaçar el contrafort així
I ara ja podem assenyalar millor el pinacle. Tenim elements de sobre. I ara que ja tenim això, el que podem fer és inserir la imatge del mapa. Com ja sabem on està Àvila, fiquem a autoformes un puntet, el posem de roig per a que destaque, i el fiquem més o menys en el lloc on es troba Àvila. És difícil precisar, però més o menys. No fa falta dir que poseu la ciutat que us ha tocat, no Àvila. Val. I ara posem la data. La data, els anys en els quals es va construir la catedral. Més o menys. Si no teniu els anys, si no els trobeu, poseu el segle. I ara simplement anem a posar-lo bonico, anem a arreglar-lo per a que quede bé. No, aquest pas no és necessari, però per a que vegeu que sempre en els treballs és important la presentació i els professors al final apreciem que una persona tinga cura dels detalls, que tracte de fer-lo presentable, de fer-lo agradable a la vista, no? També teniu l'opció de fer-ho a mà, de fer-ho en un paper a mà i enviar-me la fotografia del paper. Però en aquest cas haureu de dibuixar un poc l'església o les parts de l'església que voleu assenyalar-me. D'acord? Repassem. Primerament, aquesta activitat ha de tindre el nom de l'edifici gòtic, normalment una catedral, ha de tindre també la seva data de construcció, ha de tindre la localització al mapa d'Europa, tot això seria el 50% de la nota, i l'altre 50% de la nota són els 5 elements, com a mínim, que heu d'assenyalar de l'arquitectura gòtica. Amb això ja tindríem un 10. Amb això acabarem el dossier del gòtic i ja a partir d'ara no adelantarem més matèria. Ja el que farem seran exercicis de repàs dels temes que hem vist durant la primera i la segona avaluació. D'acord?